Soc en David Manzano i estudio fotografia a l'Escola d'Art Superior i Disseny d'Olot. El cicle consisteix en producció, postproducció i edició de fotografies i t'ensenyen des dels conceptes bàsics de la càmera fins i tot a l'edició més professional. Com a sortides professionals tens tota la branca de moda, tens publicitat, també podrien ser estudis fotogràfics, revelador digital o una infinitat de noves tecnologies que estan sorgint a dia d'avui. El vaig escollir bàsicament perquè sempre m'ha apassionat el món de la fotografia des de ben petit i crec que l'Escola Superior d'Art i Disseny d'Olot ofereix un nivell prou bo com per poder-me dedicar professionalment. Nosaltres som la Natàlia i la Caral, alumnes de primer any del cicle de terrisseria de la Bisbal d'Empordà. Aquest cicle és més pràctic que teòric, cosa que durant una hora en un dia en concret es fa temes més científics de mescles de productes. En aquest cicle en concret fem productes de terrissaire, des de les més petites a les més grans, com bols, cilindres, àmfores, entre altres. Aquesta sortida laboral d'aquest cicle es fa en l'àmbit més del terrisser i de l'artesà, on pots anar des de les empreses més petites on manualment has de fer tu les peces a les de fàbrica que té una producció més ràpida i més igual. Jo vaig decidir escollir aquest cicle formatiu perquè estava buscant batxillerats artístics a la zona i doncs estant a la Bisbal em vaig trobar en aquest cicle i em va cridar molt l'atenció ja que m'agrada molt els estudis artesans i tèxtils i doncs al final vaig decidir venir aquí. Em dic Maria i estic estudiant a l'Escola de Disseny a Olot i estudio segon d'APGI, que vol dir Aplicació del Producte Gràfic Imprès, que seria com disseny gràfic, vindria a ser el disseny gràfic. I en el cicle estudies molt el que vindria a ser els programes d'ordinador, el Photoshop, l'InDesign, l'Illustrator. El primer curs sí que toques més el dibuix a mà i així, però el segon curs és tot totalment amb ordinador i estudies les aplicacions impreses, les impressores, les impressions que hi ha i així. I després pots anar, té moltes sortides, perquè pots anar en una impremta, pots anar en un lloc que facin packaging, en una empresa de disseny gràfic. Després, és que te'n pots anar a molts llocs, a molts. Jo el vaig triar perquè m'agrada el dibuix, o sigui, jo m'esperava alguna més que fos més a mà, però també m'agrada dibuixar, però amb l'ordinador. Em dic Sara Rosell Batriu, estudio al cicle superior d'Olot, vaig a segon d'il·lustració, és un cicle superior, clar està, i el que estudio és tot el que és el dibuix aplicat a la il·lustració aplicada als objectes, tota la base de colors, dibuix, una base molt clara, per després poder anar a estudiar, especificar-me en il·lustració o bé fer altres branques relacionades amb ella, com per exemple còmic, concept art, animació 2D, qualsevol cosa que tingui relació amb el dibuix en si. I després, per què he escollit aquest cicle va ser que quan vaig sortir de l'ESO tenia que escollir una branca de batxillerat i clarament m'interessava molt més l'artístic. Llavors vaig anar a la Universitat Artístic, vaig fer-lo i vaig voler especificar-me en el dibuix en si, des d'anar a la universitat.
i llavors vaig anar al cicle superior, vaig fer 2 anys, em vaig formar, que seria, i com a futur em voldria especificar encara més en il·lustració per poder treballar autònoma, que és molt difícil avui dia, però sí, seria un somni fer realitat. Hola, molt bones, em dic Noemí Fernández i estic estudiant un cicle de revestiments murals a l'Escola d'Art d'Olot. El meu cicle va sobre qualsevol revestiment que es faci en un marc arquitectònic, ja pot ser terra, parets o sostres. També poden ser interiors o exteriors, ja poden ser grafitis, mosaics, murals, etc. Les sortides laborals que té el meu cicle són, per exemple, que pots fer d'ajudant de pintor, pots treballar també de manera freelance i jo aquest cicle el vaig escollir perquè des de petita m'agradava l'art i havia provat diferents tècniques, fang, pastels, pintura, i doncs vaig creure que aquesta seria una bona formació i poder seguir estudiant del que m'agradava.